i que no són cantants professionals, la dedicació i l'amor cap a la música dels prop de 100 cantaires que participen en aquest projecte és enorme. La música els uneix i les dona vida. Ja vaig començar de nina, tenia 14 anys, llavors vaig aturar una temporadeta i ara vaig tornar a començar i m'agrada molt, perquè m'agrada cantar, que nosaltres tots som músics i m'agrada fer coses d'aquestes. Que jo sí m'agrada molt la música, i de que m'agrada tots també, però el que passa que no... vaig començar un poc massa tard. Companyerisme que tens i que tu t'oblides de tots els teus problemes el moment que estàs aquí, entonces és una cosa important i que t'ajuda a relaxar-te molt. Aquesta passió per la música és també un dels valors que recull i valora el públic assistent. Conec alguns dels integrants de la coral de Cala Ratjada i sempre canten amb molta passió i això m'emociona. Per segona vegada, la coral de Son Cervera, de l'Alzina i l'Orfeó Hortenenc s'ajunten per aquesta gala lírica del Llevant que ahir va omplir el Centre Cap Vermell de Cala Ratjada. Acompanyats pels cantants professionals Bàrbara Femenies, Irene Gili, Antoni Lliteres i Maria Antònia Ramis interpretaren peces com aquesta Havanera de l'òpera Carmen. El concert, que va ser un èxit de públic, es tornarà a repetir el proper 23 de setembre a Son Salvador, a Artà.